cabells, apa, a les escombraries. Mare. És una nina. Que bonica. No té cabells. Ens la quedem? Sí. Hola, nina. Ui, què et passa, nina? Que no tens cabells, sí. I què? Ah, que tu vols tenir cabells. I on vas? La nina del cap pelat va a la recerca d'uns cabells.